és divendres i no de pont, i per tant aquí tenim a la que ens toca la pera, la Roser Mills, però que avui, abans de tocar-nos la pera, ha tocat la pilota perquè has jugat a un partit de futbol solidari. Sí, benèfic d'UNICEF, i he tocat la pilota 2 vegades. Només 2 vegades? Només 2. He corregut molt, Això t'asseguro. Bueno, i avui ve acompanyada de l'Irene Serrat. Irene, bona tarda. Bones. La Irene és... L'espectadora VIP. La nostra espectadora VIP, Correcte. però ella és experta en fotografia i, a més, és la regidora de festes de Porqueres. I és realitzadora de documentals. Sí, Quantes coses. i ens dona el seu punt de vista avui d'uns quants temes que hem triat. Molt bé. Primer tema, l'altre dia. Vam tenir el dimarts el Toni Aire i el Toni Bolaño, i els vam fer que estiguéssim en una classe, tu, un especialista, saben escoltar... Va estar molt bé, això. Va estar molt bé perquè tots des de casa estàvem adonant-nos que no sabem escoltar. I la Irene precisament em va comentar aquest tema i em va agradar molt que ho reconeixes, oi? A mi em costa escoltar la gent a vegades, Però bueno, prendrem nota, no? I ho farem. L'Aire i el Bolaño no sé si ho varen reconèixer. Bueno, ara veurem aquesta classe amb el Pep Marí. Ara ve la segona part. Ara ve quan tu li expliques amb ell el que ha dit. Jo crec que ella ha fet una cosa típica del Bolaño, que és hàbil, això ho té, però és desplaçar la responsabilitat a l'altre. És a dir, quan estan parlant, la pregunta era si perdonaries una responsabilitat. No estàs fent l'exercici que no? t'he demanat. Estàs opinant. Ni dones ni homes podem Estic a estar... punt de posar-te en un pedestal. No poden estar pendents de dues coses a la vegada. El que sí que podem és anar passant d'una cosa a l'altra ràpidament. Pam, pam, pam. Però no podem estar pendents... Els homes tampoc, no? Tampoc. Però en canvi, el senyor Bolaño i el senyor Aire, per què sí? Deuen tenir automatitzades les altres coses i només estan pendents de parlar. Són opinadors professionals, per això els tenim aquí, oi? Tu m'escoltes, per això a vegades? Jo reconec que tampoc tant, llavors passa el que passa. I us va agradar una cosa del dimarts també, amb l'Olga Viza, la doctora... L'Olga Viza ens agrada sempre, ja és el clàssic d'aquesta secció. És que va portar a la doctora Barraquer, la filla del gran Barraquer, bona seguidora, i va operar arreu del món, tot un tema, la veritat, molt important, molt solidari, però el que em va deixar esturada és que escolta música mentre opera. Però no qualsevol música, La veiem, ella? M'agrada molt treballar amb música de rock. Ah, opera música de rock. Sí, també música clàssica a vegades, però... Què sonava? Què sonava a Kinshasa? Pues Los Doors, Rolling Stones, U2, The Who, Led Zeppelin... Pink Floyd, etc. Però a vostè no se li van als peus, no? No, però entre cas i cas sí que m'agrada fer una miqueta de moviment. Va bé també. No li he deixat acabar. I què feia aquest senyor? Aquest senyor es posava a ballar. Aquesta pot ser una imatge de la temporada del Vespre a 2, la doctora Barraquer. És una crac, aquesta dona. Tu t'imagines allà, perquè va molt a l'Àfrica, operant de catarates, no sé quantes mils ja d'operacions porta, i que entre... Bueno, primer comença a moure una mica entre cas i cas, no? Ho enteneu? Ho veieu bé? És que treballa més de 12 a 14 hores al dia i jo crec que és la bomba el que fa, però la Irene també ha tingut una idea. Jo vull venir. Jo vull venir amb ella, anar a fer un vídeo aquí i o si vols anar cap allà. I per què hi ha aquest regidor de festes a Porqueres no la convides a que faci un espectacle a l'escenari? Ah, també! Però anar a operar allà, no que simuli una operació com es belluga a Kinshasa, a Zimbabue... Té ritme, Jo l'he vist que ella en un escenari ho faria bé. I qui té ritme és el nou company del Jordi Vila, que és un gosset. És el gosset de l'11, l'Obi-Wan, que també us ha sorprès. Mira, un caniche, el caniche més gran, que és el gos pigall. Mira'l. I aquí el motiu és perquè té un pèl especial que no fa al·lèrgia. Llavors, pels invidents que necessiten el gos pigall. I el que a mi em va deixar esturadíssima és el que ha costat entrenar aquest gosset, Aquest gosset és molt selecte, 35.000 euros. Sí, és molt selecte. Què et sembla? I parlant de selectes, ara Irene parlarà del projecte Mut, perquè aquest duet ibicenc que va venir també us agrada, no? Són selectes. Sí, bé, perquè són de ses illes i llavors a mi escoltar parlar salat per aquí em sembla meravellós. A mi m'encanta la música. T'encanta la música, M'encanta la música, per tant... Però varen presentar més una idea que tu, com a comissària de festes, potser t'has de prendre notes. Podríem enviar un vídeo de les festes, no? Que demanaven que totes les comissions de festes els enviïn la seva proposta i volen fer una recopilació, que és una excusa perquè es contractin, segur. Però són molt intel·ligents. Doncs aquests són els 4 temes que heu escollit, tant la Roser com la Irene. Gràcies per estar aquí. Acabem amb ells dos, amb el David Serra i el Joan Barber, que estàvem escoltant aquest duet del projecte Mut d'Eivissa. Gràcies, Irene. Merci. Sap escoltar,
I tu... Jo no tant, jo no tant. No he de posar el professor aquest hores extres. El fem sí. Doncs hem d'anar posant punt final, i posem un punt final amb un mestre de veritat, que ahir va començar a actuar al Palau de la Música, ple, i estarà ple avui, demà i demà passat. És en Raimon. Adéu-siau, bon cap de setmana i fins dilluns.